Una excavadora que treballava en el desviament de serveis de les obres de l'AVE a la confluència dels carrers de Biscaya i del Clot va causar divendres una fuita d'aigua i un petit tall del subministrament a 5 ramals. La màquina va trencar la canonada accidentalment cap a la una del migdia i els operaris d'aigües de Barcelona no la van aïllar fins gairebé les 5 de la tarda per reduir al mínim el nombre d'afectats pel tall. En total es van veure afectats un parell de blocs i dues indústries de la zona. Al voltant de les 7 de la tarda l'avaria es va solucionar completament.